Una seixantena d'atletes d'11 clubs de Catalunya i Aragó han tornat a competir de forma oficial a les pistes d'atletisme de la Unió Atlètica Montsià. Després de 4 mesos, són les primeres proves que s'han fet a Amposta i de les primeres a tot Catalunya. Aquestes proves són proves de control, o sigui, són proves on les marques són vàlides, estan controlades pel Comitè de Jutges de la Federació Catalana i a partir d'aquí doncs, esperem poder anar fent més competicions i poder anar entrant, almenys abans de marxar de vacances, entrant en mode competitiu perquè els atletes, entrenadors, en tot el món de l'atletisme doncs, tenim ganes de tornar a competir. A les Terres de l'Ebre, però, l'afectació del coronavirus a l'atletisme no s'ha notat tant com en d'altres llocs. Nosaltres portem des de primers de maig, ja des de fase 1, entrenant aquí la pista d'atletisme i això ens doncs, ha donat un cert avantatge a l'hora de poder entrenar i de poder competir. I ara doncs, l'estat de forma és similar al que tindríem en una temporada normal, estaríem en una època precompetitiva. Tot i això, després d'un temps parat, tornar a competir sempre costa. Hem fet salt de llargada, una mica malament, perquè després de tant de temps d'estar confinat doncs, encara estem una mica gelats. A ell li ha anat millor, però a mi m'ha fet mal la cama, però bueno. Jo també he fet salt de longitud i m'ha anat força bé i sent la primera competició doncs, no ha estat mal. Les marques del control d'ahir seran vàlides per classificar-se per als campionats de Catalunya i Espanya previstos per al setembre, octubre i novembre. Això sempre que la situació sanitària ho permeti.